Gràcies per donar-ho tot i sumar-te al Gran Recapte. Més de 230.000 persones a Catalunya necessiten ajuda alimentària per cobrir les seves necessitats bàsiques i la teva col·laboració és clau. Avui t'explicaré què has de fer quan arribis al súper on t'has inscrit. Intenta arribar una mica abans del teu torn. Allà et trobaràs els teus companys del torn anterior que t'explicaran com està anant i et donaran algun consell. Si no pots venir, dona't de baixa a l'espai del voluntariat i avisa el teu coordinador. Així podrà trobar una altra persona per ocupar el teu lloc. Quan arribis, et trobaràs un petó blau com aquest. O bé te'l donaran els teus companys del torn anterior o el trobaràs amb la resta del material del Gran Recapte. Si no el trobes, l'encarregat del supermercat et donarà un cop de mà. Has de lluir el peto durant tota la jornada. Recorda que és la teva identificació com a voluntari del Gran Recapte. Quan acabis, li has de donar al company del torn següent, o si no, deixar-lo a la caixa on es troben els aliments. Els voluntaris que porten més anys ens han donat alguns consells. Somriure sempre. Ets la primera persona que veu un possible donant quan entra al súper. Ofereix la bossa de recollida d'aliments a les persones que entren al súper i anima'ls a fer una compra d'aliments. Explica'ls que qualsevol donació és molt important i dones sempre les gràcies, acceptin la bossa o no. Hi ha moltes persones que tenen un no de bones a primeres, però que acabaran col·laborant. Aquest any tenim una novetat molt especial per engrescar els donants. És la ruleta del Gran Recapte. Poden fer tantes tirades com vulguin i descobrir quins productes donaran enguany. A jugar! Ah, i aquest any volem que tu siguis protagonista del Gran Recapte. Quan acabeu el vostre torn, feu-vos una foto de grup i entreu al web granrecapte.org per personalitzar el pòster i compartir-lo a xarxes socials amb companys i amics. En les estones mortes pots aprofitar per animar amics i coneguts a participar al Gran Recapte. Fes publicacions a les xarxes socials amb l'etiqueta Gran Recapte 2025 o envia whatsapps. Si tens qualsevol problema, pots parlar amb el personal del supermercat, amb el teu coordinador o trucar al Banc dels Aliments al 933 46 4404. Moltes gràcies per donar-ho tot i ajudar-nos a fer que tothom col·labori al Gran Recapte.